L'hora d'esmorzar és sagrada. Per això, només sonar la sirena, tothom abandonava el seu lloc de seguida. A la Marta li va cridar l'atenció un fet que per tots passava desapercebut. La cinta transportadora continuava funcionant, tot i no transportar res. Davant del descobriment, tenia dues opcions: caminar fins al quadre de comandaments i desactivar la cinta, o aprofitar al màxim el seu temps de descans mentre la cinta continuava gastant energia inútilment. Us sembla que no n'hi ha per tant? Si una línia empaquetadora amb buit funciona mitja hora més del compte cada torn durant un any, comporta una despesa energètica de 1.000 quilowatts, 4 vegades més que si escalféssim l'aigua de la cisterna cada cop que tibem de la cadena, o el mateix que deixar un radiador elèctric al balcó durant 2 mesos i mig. Absurd, oi? La Marta va desconnectar la cinta i en va parlar amb els companys, que avui es reparteixen aquesta tasca. S'hi ha sumat la resta de la planta i també l'oficina. Avui l'empresa és més eficient que mai i, per descomptat, molt més competitiva. Només cal que hi pensem. Per l'estalvi energètic no estalviem esforços.